Samarretes, pintures i molta imaginació van ser els principals ingredients del taller Fem de Sastres, una activitat que es va dur a terme el passat dimecres al Museu de la Vila. Una iniciativa realitzada amb motiu de l'exposició que el museu ofereix aquest estiu sobre oficis de Cardedeu, com la professió de sastre o modista. En aquest taller, coordinat per Marta Núñez, l'objectiu va ser que els infants, amb l'ajuda dels familiars, personalitzessin les seves samarretes amb tots els materials que l'entitat va posar al seu abast. Vam pensar que estaria bé fer un taller on els nens i les nenes es poguessin personalitzar una miqueta alguna prenda de roba, com una samarreta. Els hi hem demanat a tots que portessin una samarreta que poguessin pintar o retallar. Llavors, tenien un apartat per poder pintar amb estampació les seves samarretes i després, sobretot, retallar-la. Poder-te-la personalitzar a partir de retalls, de fer forats i una miqueta, i cosits. També els hi hem donat fil i agulla perquè puguin complementar aquests retalls o aquests dibuixos que fan. Aquest taller forma part del cicle d'activitats que organitza el museu els dimecres a l'estiu des de fa més de 10 anys. En aquestes dates estiuenques cada cop són més les famílies que s'animen a participar-hi. Normalment ve molta gent de Cardedeu, però com que els fem en caps de setmana o ara en temporada de vacances, també ens trobem moltes vegades que venen famílies de poblacions properes. Durant tot l'any s'organitzen aquests tallers familiars a partir dels fons de les exposicions del museu. Activitats que gaudeixen petits i grans. Luego has fet aquesta samarreta, que ha pintat per aquí davant, ha posat el seu nom i bueno, amb unes coses d'aquestes ho ha anat estampant i després per darrere ho ha retallat. Ha estat molt bé, molt interessant i molt divertit. Sí, repetirem. Les famílies que hi van participar van gaudir de l'entretinguda activitat i se me'n poden portar un bon record.